Arriba al cinema a Catalunya la pel·lícula que ha revolucionat la taquilla cinematogràfica i ha fet tornar a les sales milers de persones al cap de setmana de la seva estrena. Barbie es podrà veure en català i en versió original subtitulada. La famosa Nina protagonitza aquesta història intel·ligent i enlluernadora que la transporta del seu univers de fantasia al món real, on haurà de prendre moltes decisions que canviaran la seva vida. Una pel·lícula especialment recomanada per al foment de la igualtat de gènere. Una altra de les estrenes d'aquest divendres al Catalunya és Elemental, la nova pel·lícula de Pixar i també en català. Aquesta vegada els protagonistes són els quatre elements: foc, aigua, terra i aire. Una proposta senzilla i entranyable per a tota la família que ens ajudarà a trencar amb els tòpics i a veure el món des d'una altra perspectiva. I aquesta propera setmana encara es podrà gaudir al cinema catalunya de la cinquena pel·lícula de l'arqueòleg més famós del cel·luloide. Indiana Jones i el Dial del Destí es manté a la sala del carrer Sant Pere per explicar-nos la seva darrera aventura a la recerca d'un dial que podria canviar el curs de la història i amb els nazis de nou en el punt de mira. En aquesta ocasió, Phoebe Waller-Bridge, Mads Mikkelsen i Antonio Banderas acompanyen Harrison Ford en el seu comiat d'aquesta nissaga cinematogràfica.